Continua oberta la recerca del vehicle que va intentar atropellar una patrulla dels Mossos d'Esquadra divendres a la tarda a l'urbanització de Pineda de Bages, a Sant Fruitós. Era ja de fosc i els Mossos d'Esquadra estaven duent a terme un pla de prevenció de robatoris a la urbanització quan van veure un vehicle sospitós. Els agents s'hi van acostar i van comprovar que el vehicle era robat. En intentar detenir el conductor, aquest va arrencar i els va intentar atropellar, cosa que va provocar que els agents haguessin de disparar trets dissuasoris. Es creu que l'individu supervisava la zona mentre companys seus estarien a punt de perpetrar un robatori. Un ampli dispositiu es va desplegar pel Bages i fins i tot amb la presència d'un helicòpter per intentar trobar uns o altres, però sense resultats. Els veïns d'aquesta urbanització diuen que estan atemorits pels darrers robatoris, malgrat la setmana passada mateix s'hi van instal·lar càmeres de videovigilància i els polítics diuen que les xifres d'incidència dels robatoris no són superiors a la mitjana catalana. Aquests aparells de videovigilància van servir per comprovar que aquest divendres, entre l'entrada del vehicle i la fugida de la urbanització, no va passar suficient estona com per poder fer un robatori.